A un nen que passa de nen a ser monitor, li diria que ara és quan realment comença la seva vida a l'esplai. Molts ànims, que segur que ho faran molt bé, perquè tot aquest coneixement que porten després de tants anys sent nens de l'esplai podran transmetre'l molt bé als seus futurs infants. El meu desig per aquest curs 2018 és que el bon rotllo que hi ha entre monitors es traspassi cap als nens. Ser monitor és una experiència com de veure l'esplai d'una altra manera i que ara ets tu qui marques la diferència. Que creguis sempre en l'esplai. Els desitjo que comencin el curs amb molta força, amb molta energia i que no perdin mai les ganes de fer màgia amb tots els seus infants i joves. Són moltes hores compartint amb més persones, amb el teu equip de monitors, i a vegades que tu tornes a plantejar, no?, de ui, què estic fent aquí, no?, pues que recordis aquestes ganes que estàs tenint ara al principi. Formeu tots part d'un equip i que junts podeu fer moltes coses grans. La motivació és el motor més important per atraure l'interès dels nens. El meu desig per tots els monitors i monitores del MECEC per enguany és que siguin el millor referent possible pels seus nens i nenes. Aprofitin molt aquest curs nou que ens ve, que aprenguin molt dels seus infants i també de la diversitat, que és un regal molt bonic de la vida. Aquestes ganes de canviar el món i de lluitar i d'estar molt motivat, doncs que es mantinguin fins al final del curs. Visqueu cada dissabte com si fos el primer i amb l'energia que comenceu el curs. Y que digas pues que sí a todo, a todas las salidas, a todo lo que puedas ofrecerte y más todavía. Desitjo que s'ho prenguin tot amb molta il·lusió i molta alegria i que ensenyin tant els nens i que ells puguin aprendre dels seus infants. Doncs a mi de petit em deien que un dia sense riure és un dia perdut. Per tant, jo aquest any us convido a que tots i totes feu de l'esplai un lloc on educar, rient i transformeu el món amb un somriure d'orella a orella. Encara que les coses no surtin tal com ens havíem imaginat, hem de tenir confiança en la feina que fem i que la felicitat fa tard, però sempre arriba. Jo, el meu desig per aquest curs d'esplai és que tots els monitors i monitores segueixin transformant el món, siguent l'eco, sabent que l'esplai multiplica i a pas valents.